Els vins rosats del Penedès estan fets amb varietats negres. El color cirera d'aquest vi ve de la maceració de les pells. Ara us ho explico. És que nosaltres agafem una varietat blanca, la premsem i el líquid que surt és blanc. Però és que agafem una varietat de raïm negre i la premsem i també surt el líquid blanc. El que li dona aquest color és la maceració amb les pells. En aquest cas, de 6 a 12 hores, en contacte amb les pells, ens donaran aquests colors rosats. Aquests colors venen del rosa més pàl·lid fins al cirera i fins i tot, quan van evolucionant, tenen un color, podríem dir, més pell de ceba. Recordeu que és normal que per assimilació cromàtica els vins del Penedès us recordin a fruites vermelles, a gerds. Penseu que aquí trobeu molta frescor i, sobretot, amb un dia com aquest, hi trobareu molt bon gust.